Tot el meu passat, que la història allunya, el tenyei de glòria, la gran Catalunya, en l'arrel profunda de la meva gent. Un conqueridor porta prou el vent, la nau que Salou deixa ses amares, seguint la bandera de les quatre barres. Estim Catalunya perquè té un passat de lluita incansable per la llibertat.